Mi niño va a ser futbolista, ay, con un par de... I després el nen vol ser ballarí. Què passa? Perquè no pot ser bailarín? Pues claro. Clar, llavors el pare no ho assimila, això. Pobres nanos, deixeu els nanos, ells decidiran. Exacte, una mica de capacitat de decisió pròpia. Però això pròpia. sí, que facin esport, eh? Quins beneficis penses que aporta fer esport, en general? Principalment és la salut, és qualitat de vida. I perquè, clar, si vols fer esport, lògicament, ja el que fa esport, quasi molt poca gent fuma, per exemple. Molts fumen, però la majoria que s'ho prenen en sèrio, per exemple, ja no fuma. Et cuides, a part de l'esport, fas gimnàsia per poder fer esport. I et trobes millor? Et dona molts de satisfaccions, ho dic molt en sèrio, i més quan ja vas agafant més edat, no? Perquè quan ets més jove, un nano jove, bueno, jo una vegada vaig jugar amb un nano de 30 anys, o no sé si tenia, és igual. Després de fer el partit, per cert vaig guanyar, per tècnica, no per velocitat. Ell em fondo un guanyava, evidentment, però és que quan vam acabar es va fotre un cigarro. O sigui, només acabar va ser una cigarreta. Això és un crim. Jo dic, hòstia, esto és una aberració. Però bueno, cada un fa llibertat d'expressió, llibertat de cada un fa el que vulgui, però jo crec que avui en dia sabem tots els beneficis i els perjudicis de moltes coses, hi ha molta informació i jo crec que ara caure en segons quines coses és perquè un vol realment, perquè la informació hi és. I llavors, si ets un esportista, jo crec que la qualitat de vida és molt bona. Molt bé, Josep. I que a més tinc una altra raqueta. Sí, ja, també, Podem començar a jugar un partidet aquí. Una per tu i una per mi. No, és que l'he portat perquè... vale, perfecte. Ara te n'enteraràs tu que val un pain, Perquè, mira... Bueno, em deixaràs guanyar algun puntet, no? No, jo sempre els dic, fins i tot vaig amb algun client meu y em diuen, Josep, es que yo soy clienteo, es igual, aquí no hay clientes, aquí no hay amigos, aquí hay un deporte y aquí hay una competición, y aquí se va a ganar. Molt bé, doncs agraïm molt la teva presència, et desitgem el millor pel teu programa El Gato Estresao, un dels mítics d'aquesta cadena, Canal Català Maresme, que seguim tots i que cada dia té més audiència, un late night que es pot veure cada nit, cada matinada, divendres i dissabte. I vull comentar-te que també tinc un gran equip a que és com es diu això, en realització, en producció, i vull donar-li gràcies a ells. Sabeu que nosaltres, els telespectadors ens veuen a nosaltres, ens veieu a nosaltres, però no veieu l'equip que tenim darrere nostre, que sense ells des de l'U no es podia fer el Gato Estresado. Jo moltes gràcies, sobretot al David i al Miquel, gràcies per estar amb mi. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. I que vagi molt bé. Bueno, jo també felicito pel teu programa. Gràcies. Ja estic aquí. Ja sé que també de tant en tant ens segueixes, no? Quan pots? Sí, i tant. Ja te traeré en el gato, eh? Vale. Ja t'emprenyaré jo en el gato. Que no t'ho posaré jo, ja. Molt bé, doncs. Perfecte. Moltes gràcies, Gràcies a tu. Vale.